tarda, tothom. Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí en aquesta primera conversa del Festival MOD d'aquest any, de 2024. Estem molt contents de poder començar amb Sergi Pàmies i molt ben acompanyat per en Jordi Cornudella. Però abans de començar, deixeu-me donar les gràcies a totes les persones que organitzen aquest festival, que ja ha arribat als 10 anys i que té una combinació Girona-Olot curiosa, però que finalment ha resultat ser estimulant i una prova que moltes vegades allò que es fa fora del centre o de la capital, en aquest cas de Barcelona, doncs es pot fer amb un gran rigor, amb una gran ambició, donant joc a moltíssima gent que no només són els escriptors, també sobretot són els lectors i les lectores, que finalment són els que ens importen, perquè si som aquí és per veure si podem contribuir a fer llegir i a fer llegir més i a fer llegir millor, si és possible. Quan les organitzadores em van proposar de coordinar la convocatòria de 2024 i de reflexionar sobre la literatura i el jo, o la literatura del jo, doncs una de les primeres persones que se'ns va acudir per convidar va ser Sergi Pàmies. Sergi Pàmies, que a algú li va sorprendre, perquè no és, en principi, un escriptor que treballi la literatura del jo. I aquí porto el seu últim llibre, A les dues seran les tres, que és un conjunt magnífic de narracions, on la primera es diu, per exemple, es diu la segona persona. És a dir, que en un festival sobre la primera persona, el primer conte porta per títol La segona persona. I això, evidentment, ja ens dona algunes pistes sobre el fet que, evidentment, parlar d'un mateix i tractar sobre el jo també implica tractar sobre el tu i sobre les altres persones, evidentment. Sergi Pàmies és un escriptor conegut, és un escriptor reconegut, que té una llarguíssima trajectòria, no només com a narrador, sinó també com a periodista, per dir-ho així, practicant un cert periodisme amb voluntat literària. I potser no és gaire freqüent, ho comentàvem abans amb ells dos, és un escriptor que no té pressa per publicar, que publica llibres, diguem-ne, petits, és a dir, breus, intensos, de fet, cada vegada una mica més breus, potser, fins i tot, és a dir, que de vegades la brevetat i la intensitat donen una gran qualitat, i que cada vegada que publica un llibre, des del meu punt de vista, és un llibre millor que l'anterior. I això crec que val la pena subratllar-ho i felicitar-lo, ja que el tenim aquí. I aquí, remenant papers i documentació, tenim en Jordi Cornudella. Jordi Cornudella és filòleg, és poeta, traductor, però és un dels grans editors de l'edició a Catalunya. És una de les persones que, sense sortir potser a primera línia, doncs, treballa millor l'edició de textos tan clàssics com contemporanis de la literatura catalana. I, per tant, com que, de fet, en Jordi Cornudella va ser un dels primers editors, si no el primer, a l'editorial Quaderns Crema d'en Sergi Pàmies, i que, a més, es coneixen des de fa molts anys i que són amics, també, doncs ens va semblar que una bona manera de tenir, no només en Sergi, sinó, a més, afegiria en Jordi, per reflexionar una mica amb tots vosaltres sobre aquesta qüestió que hem anomenat des de dins. Jo porto, ja no m'enllargaré més, porto aquí aquest llibre, que és l'últim llibre que va publicar Martin Amis, el novel·lista anglès, que es titulava Inside Me i que es va traduir tant en català com en castellà amb l'expressió des de dins, i que porta un subtítol que no apareix a la coberta,
però que és des de dins com s'escriu. Com s'escriu. I que, de fet, és un llibre que planteja com s'escriu el jo, com s'escriu el jo literari. És a dir, com escriure sobre un mateix. Com donar forma literària a tota la matèria biogràfica i autobiogràfica que portem a dintre. I jo, si us sembla, Jordi i Sergi, voldria començar primer fent una qüestió molt general, per dir-ho així, sobre la literatura i sobre la teva literatura. Martin Amis parla de la llibertat, parla de la llibertat dels escriptors, però ho fa amb una mica de contrapunt, perquè diu, la ficció és llibertat? Diu, doncs bé, sembla que els escriptors de la vida es deleixin per trobar límits, impediments i constriccions. Els demanen a crits i protesten també a crits, però el cas és que els demanen. Jo no sé si tu, com a escriptor, et sents, quan fas ficció, en el regne de la llibertat, per dir-ho així, o no? Bé, moltes gràcies, bona tarda. Jo diria que els nivells de llibertat que m'autoflagelo, diguéssim, tenen a veure amb una decisió que no té a veure amb cap llibertat exterior. És una decisió... Per exemple, jo quan començava a escriure em posava un llibre d'estil i unes regles del joc que incluïen alguns problemes psicològics i familiars. Per exemple, jo havia de separar-me del que havia escrit la meva mare i, per tant, vaig decidir que mai parlaria de la Guerra Civil, mai parlaria de l'exili, mai parlaria de la família, mai parlaria de mi, almenys d'una manera explícita. Per tant, aquestes normes serien una limitació de la llibertat, però al mateix temps era una manera d'accedir a la llibertat infinita de la fantasia, de la imaginació, de la inventiva. Això en una primera fase. I en una segona fase, el que es tracta és d'anar-me saltant les mateixes regles que jo mateix he creat, que és probablement el mètode que continuaré aplicant sense cap fanatisme, sense cap decisió radical, sinó que allò que et vingui de gust, fer-ho. A vegades amb la llibertat hi ha grans aspiracions i grans expectatives i la gent ho relaciona amb canviar el món, amb canviar un mateix, amb influir en la vida dels altres. Jo em limito a intentar que estigui bastant a prop del que em ve de gust. I aleshores, si en una època et ve de gust investigar sobre el teu propi passat, fer servir algun episodi de la memòria familiar o col·lectiva o individual, transformar, mentir. De fet, això del jo, quan ens enxampaven amb una mentida dels pares, no?, que ens deien, no?, d'on vens i tu havies d'amagar-ho, no, és que era, ja t'inventaves un tu, un jo, que no eres tu perquè ja estaves enganyant. No? Aquest joc sempre, i per això sempre m'he sentit molt més còmode escrivint en una col·lecció de ficció, perquè em sembla que les regles del joc, també amb el lector, estan clares. És a dir, és ficció en principi, perquè la ficció inclou tota la resta. I per tant, la gràcia està en jugar de manera a vegades molt evident, hi ha contes que és molt evident que és una cosa viscuda, però fins i tot els que són evidents, al final el lector té dret a dubtar i a sospitar. I aquest territori del dubte forma part de l'escriptura, de la pròpia escriptura. És a dir, quan tu escrius, t'inventes un jo alternatiu a tu mateix, que normalment millora el real. Jordi, tu que de fet vas començar tenint una relació d'editor amb la narrativa de Sergi Pàmies, abans fins i tot poder ser lector seu, no?, i que, per tant, l'has pogut anar seguint al llarg de tots aquests anys, aquests 30 anys o més. Aquesta regla que s'havia autoimposat de no parlaré de mi, podem arribar a alguna conclusió de quina mena d'evolució ha patit? Sí, em sembla que l'esquema ja l'ha donat ell mateix ara.
si no ho sé comptar malament, em sembla que fa 38 anys. Eh? Del 86. Des del 86, i que poca broma. I es dona el cas que el meu primer llibre com a editor va ser el primer llibre del Sergi Pàmies com a escriptor, t'hauria de caure la cara de vergonya, que ara per ser l'he tornat a llegir i m'hauria de caure la cara de vergonya perquè és un llibre que està mal editat, però hi farem. I, de fet, quan jo vaig començar a entrar... Ara això és... No toca, però és igual, ho dic. Una cosa que em va fer molta gràcia és que, quan vaig entrar a treballar a l'editorial, que era un mes abans que sortís el llibre, hi havia posat a la paret del despatx, de la persona que m'havia precedit, el títol del llibre, que era Teoria de caure la cara de vergonya. Que era bo, com a alternativa. És un títol... El Sergi ha tingut sempre molta traça a posar títols que de vegades són una mica conflictius i això. A mi em sembla que, per anar a això que deies de l'evolució, hi ha un punt d'inflexió clar que pel meu gust es produeix entre, pel meu gust, pel meu criteri, entre la gran novel·la sobre Barcelona i l'últim llibre de Sergi Pàmies, que és el moment en què entra directament a ficcionalitzar el seu jo històric, per dir-ho així. Que el llibre es digui l'últim llibre de Sergi Pàmies, és a dir, que si veieu la coberta del llibre, he portat tots els llibres perquè es vegi que realment el llibre, el Sergi fa llibres curtets, i, però cony, és que n'hi ha molts, vull dir que ha escrit molt, i és una gran sort que tenim. He de dir que que he fet l'exercici de rellegir-los tots seguits i per ordre ara, i ho recomano. Vull dir que és un realment comprovar que realment des del començament, des del primer llibre, hi ha algú que es presenta davant dels lectors com algú que té un catàleg de possibilitats, per dir-ho en termes de venedor, enorme, i que fa un llibre que és molt bo, i després en fa un altre que encara és més bo, i no ha parat mai de progressar. Això és molt estrany en els escriptors. En els escriptors, vull dir que jo com a editor m'ha tocat seguir la carrera de molts escriptors, i sempre hi ha molts altibaixos, i de vegades hi ha davallades. Un esquema típic és l'escriptor que comença amb una novel·la que està bé, després en fa una altra que està una millor, la tercera que està molt bé, i a partir de la tercera es deixa anar i la cosa va una mica pel pedregar. Vull dir que la fama, de vegades... El Sergi ho ha sabut gestionar molt bé, em sembla. Bé, el que deia és que l'últim llibre de Sergi Pàmies diu Sergi Pàmies, l'últim llibre de Sergi Pàmies. Bé, aquí ja hi ha un... Clarament un... Bé, no és el jo perquè és l'ell, perquè està en tercera persona, les dues coses, però és evident que estem en el terreny del que genèricament es designa amb aquesta paraula tan lletja i segurament tan inútil, de l'autoficció. Em sembla que el millor que puc dir per insistir en aquesta, diguem, fase preliminar de la conversa és això, que realment amb els petits canvis que hi ha hagut en l'evolució de l'escriptura d'en Sergi, els lectors hi hem guanyat sempre, i que en realitat no és que a partir d'un determinat moment, que és aquest, l'últim llibre de Sergi Pàmies, comenci a parlar d'ell, sinó que les maneres de parlar de si mateix han anat canviant. Però ja des del començament em sembla que parlava molt de si mateix. Sí, no, només una cosa sobre això del títol de l'últim llibre de Sergi Pàmies. El que parlàvem de la llibertat, no? de permetre's alguns luxes... hi ha una dificultat tècnica que és com poses títol en un llibre de contes. Llavors hi ha diversos sistemes. Un és posar el títol d'un dels contes, l'altre és trobar un títol més global, més neutre, i l'altre és fer una gambarrada. La gran novel·la sobre Barcelona és el títol d'un dels contes, però té un punt de jo en deia aleshores cançó protesta, que és contra els que tot el dia deien que no s'havia escrit la gran novel·la sobre Barcelona, escriuràs un llibre de contes que es dirà la gran novel·la sobre Barcelona. És a dir, hi ha un punt d'insensatesa, d'innocència i d'audàcia de barri. En el cas de l'últim llibre de Sergi Pàmies,
jo estava acabant el llibre, no tenia cap títol, i vaig, recordo que vaig anar a una llibreria i va entrar un senyor i va dir: "Teniu l'últim llibre de Juan Mercé?" I al cap de 10 minuts va entrar un altre i va dir: "Teniu l'últim llibre d'Eduardo Mendoza." I vaig pensar: "A veure, tu ara estaràs 6 mesos pensant un títol meravellós i al final la gent vindrà i dirà: "Teniu l'últim llibre de Sergi." I després em vaig imaginar el problema que això suposaria quan sortís el pròxim llibre de Sergi Pàmil. De manera que això, que és anecdòtic, també té una dimensió que va més enllà, que era l'últim llibre d'un període, era també una manera de dir, en el fons, no és tan important, i aquest punt de complicitat, aquest somriure inicial, que tu no saps de què va el llibre, però dius: "Hòstia, això crida l'atenció." No? I tornant als títols amb el Jordi, he de dir que ell es fa el modest, però ell és el responsable d'un dels títols, que és el del segon llibre, que es diu Infecció. Nosaltres teníem el llibre fet, ja el teníem editat i ens faltava el títol. I el Jordi em va trucar, aleshores amb telèfon fix, i em va dir: "Escolta, ja tens el títol?" I jo li vaig dir: "Sí, sí, ja el tinc." Li vaig dir: "Infracció." Perquè pensava que un segon llibre d'un tio petulant com jo, atrevit, si se situava en el delicte, no?, en la infracció, era molt més modern. I ell va dir: "Hòstia, collonut." Però no... I ell va posar Infecció. De manera que al cap d'un dia o dos, perquè parlàvem bastant, em va dir: "No, ja, hòstia, Infecció, tal." I jo no vaig dir res, perquè aquest punt d'atzar, de que no és important, de que fins i tot un títol pot transformar-se en una conversa telefònica. Per tant, demano un aplaudiment per... Jo ja sé, Sergi, que no et molesta que ho diguem, perquè ho has dit i ho has expressat moltes vegades, però tu ets un jove escriptor, un aspirant escriptor, en una família on hi ha una gran escriptora, que és la teva mare, Teresa Pàmies, no? I on hi ha un dirigent polític... llegendari per a molta gent, no? Gregorio López Raimundo, no? I per tant això, per dir-ho col·loquialment, és una motxilla familiar que m'imagino que en aquesta primera constricció que has dit de "no parlaré de mi", m'imagino que vol dir "no parlaré de mi" i de tot el que això implica, no? Això... En realitat, això no és una cosa favorable per un aprenent d'escriptor o per un jove que vol escriure? És a dir, això de dir: "Bé, faig tabula rasa de tot això"? Mira, no ho sé, però ja sé que és poc literari i hauríem de tenir una mica més de nivell. Però jo recordo que aleshores l'exemple que em posava era Miguel Bosé. Miguel Bosé va fer una mena de dic, de contenció entre la família i la seva carrera com a cantant. Primer es va dir Bosé, jo em deia Pàmies, no em vaig dir Pàmies per voluntat, sinó que em deia Pàmies, tota la vida m'he dit Pàmies, que per raons que necessitaríem dos festivals per explicar. El cas és que Bosé va decidir matar Dominguín, que era el seu pare torero, i agafar el nom de la mare, i quan que li preguntaven sobre els pares, tenia un rictus de, com t'ho diria, de que el que havia preguntat sabia que no havia de continuar per aquí, d'acord? Jo vaig adoptar aquesta postura. Els dos primers llibres, quan em preguntaven per la influència de la meva mare, jo posava cara de Miguel Bosé, tenint en compte les diferències que hi ha notables entre una cara i l'altra. Però l'expressivitat era la mateixa. Si fóssim actors de cine mut, s'hauria interpretat igual. I per tant, amb aquest sistema vaig anar passant la maroma. No pas perquè em pesés ni fos un problema, sinó perquè no volia que hi hagués aquesta confusió, també per comoditat. I després perquè... Aquest propòsit de no parlar d'allò era perquè també l'època en què jo vivia, jo tenia 26 anys, no requeria en absolut parlar de la guerra ni tot això. Hi havia com una efervescència moderna o experimental en el cinema, en la pintura. És una època
abans dels Jocs Olímpics, una mica poca solta, en què l'humor, la ironia, agafen una importància molt gran en, la creativitat en general, i per tant em semblava que no volia confusions, diguéssim, que quedés clar des del principi. A partir del tercer llibre ja vaig deixar de posar la cara de Miguel Bosé i vaig dubtar que ningú em preguntava ja per això. De manera que al cap d'uns anys vaig dir, per què no comences tu a escriure sobre això? A veure si t'ho pregunten. No? Però sempre des d'aquesta sensació d'anar provant coses i en absolut com una cosa traumàtica, saps? I després, clar, amb això dels pares, la motxilla famosa és una motxilla de pares, no, no del que fan els pares. I quan tu tens uns pares que fan el que sigui, a no ser que sigui molt invasiva la presència de la fama i tal, que en el cas de la meva mare ella procurava que no ho fos, són els teus pares, sobretot. Saps? És la persona que no et deixa arribar més tard de les 9. No és la persona que ha escrit testament a Praga. I quan algú et fot la pallissa sobre l'emoció que havia sentit llegint testament a Praga, tu li dius sí, però no em deixa arribar més tard de les 9. Com per compensar, saps? Però, no sé, Jordi, tu què en penses? D'acord, clar, és perfecte, no, el que acabes de dir, però són dos pares amb una dimensió, per a molta gent, amb una dimensió èpica. Són uns lluitadors, no? Són una gent de la clandestinitat, són una gent que protagonitzen, el teu pare protagonitza unes històries de novel·la, vaja, no? I jo no sé, Jordi, si tu creus que en els llibres de Sergi Pàmies emergeix això que en diem la identitat del jo, que ens ha convocat aquí, no? Un personatge que més aviat es va construint la seva identitat a través de l'antièpica. O de, anava a dir, no sé, no vull dir del fracàs, però sí una mica de les decepcions i del tocar de peus a terra, i de, no? No sé. Sí, en certa manera, però a mi em fa la sensació que els primers llibres del Sergi, i en realitat això val per tots, però els primers llibres d'una manera molt, molt assenyalada, hi ha al darrere del el Sergi té una potència d'imaginació per la ficció, diguem, enorme, i està ple de contes amb molta inventiva. Però vas veient per escletxetes que hi comencen a aparèixer coses que fan pensar d'una banda que hi ha molts estímuls per escriure contes, però segurament que n'hi ha un de important, que és una mena d'autoexploració de les, o sigui, de trets del caràcter d'un mateix. A mi em sembla que això és molt, molt evident. O sigui, el Sergi comença amb dos llibres de contes, Teoria de cara a la cara de vergonya i Infracció, que comença amb un conte que es diu L'ànima del llobarro, que aquest títol sí que el vaig posar jo. Vull dir que l'altre va ser un malentès, però aquest no. La metodologia, aquell també el vas fer tu. També, sí, em sembla que sí. Però després va fer tres novel·les seguides. La primera, que és aquesta, que es diu La primera pedra. Aquesta és la segona, però és igual. La segona, que és aquesta, que es diu L'instint. I la tercera, que és per aquí, que es diu Sentimental. Aleshores, La primera pedra s'assembla més al primer llibre de contes i L'instint s'assembla més al segon llibre de contes, de manera d'estar fet. Això és igual, ens portaria massa lluny. Però A la primera pedra, per exemple, hi ha una escena que diu: submergit a la butaca del menjador, el pare juga amb el comandament a distància. Està content. Li han reparat el televisor i ara ja no li cal aixecar-se cada vegada que vol canviar de canal. El primer, un home diu, com ha dit molt bé mossèn Vidal. El segon, un hotel s'enfonsa a càmera lenta. Al canal 3 hi ha un anunci del canal 3. Al 4, un paisatge nevat amb un reporter que parla enmig d'una tempesta. El cinquè, la fotografia en blanc i negre d'un nou planeta que recorda una oliva farcida. El sisè, un equip de futbol que posa pels fotògrafs. Deixa el sisè. I després de llegir les formacions de tots dos equips, preveu que serà un partit ofensiu. Parla sense mirar-me. Segons recorda, a la meva mare tampoc li agradava el futbol. Com que no l'entenia, feia tot el possible perquè a ell tampoc li agradés. Però no ho va aconseguir.
diu somrient, com si aquesta fos l'única cosa dels seus 30 anys de matrimoni de la qual pogués sentir-se orgullós, etc. Ell diu que empataran i que no... Bé, aquí hi ha una escletxa que sembla molt a prop d'una escena viscuda, diguem. Llavors, en la novel·la següent, que no té res a veure, que és una novel·la que... És aquesta primera novel·la, La primera pedra, passa per una ciutat que no se'n diu el nom i que és clarament una ciutat imaginària, però és una ciutat amb riu, com París, que també és una ciutat amb riu, diguem. I l'instint, en lloc de passar en una ciutat, passa en un poble, que també és un poble amb riu. Que és un poble que en lloc de recordar, diguem, París, recorda més aviat Balaguer. Coses que passen. Hi ha un moment en aquesta novel·la l'instint, que és una novel·la feta d'una alternança de paràgrafs que cada, amb personatges molt diferents, no hi ha un protagonista central, hi ha tot de gent. Hi ha un moment que hi ha una noia que surt a passejar i va cap a la discoteca, una discoteca que es diu Darwin. En la primera pedra hi ha un moment que és gloriós de l'aparició d'una mena de policia que l'han fet fora, que era un home que es dedicava a fer retrats robots. I el protagonista... que és algú que fa de suplent professional, és a dir, és algú que juga a futbol i li toca fer de suplent, i les seves relacions sentimentals també fa sempre de suplent, de personatge secundari. Que és de fet, és l'exploració d'una característica humana, que és la d'haver vingut al món a fer de secundari. Doncs hi ha un moment que diu... els he deixat, aquest, el dibuixant de retrat robot i no sé qui més, al bar discutint sobre l'origen de les espècies. Bé, en el meu record, l'instint sabia dir l'origen de les espècies, al començament. I ara acaba sent Darwin, acaba sent el nom de la discoteca. Això és xafarderia. L'instint és el primer capítol de l'origen de les espècies. Exacte. Bé, sí. Bé, el que dic és que... Veieu la... Sí, home. Hi ha un moment que una de les noies que surten a la novel·la, l'instint, surt a caminar i se'n va cap a la discoteca. Hi ha hagut una apagada general. I diu... no sap on anirà, farà un tomb pels carrers del poble i si no fa massa calor arribarà fins a l'esplanada de la discoteca. 16 minuts més tard, la Clàudia s'atura al mig del pont. Nostàlgica, s'acosta a la barana de pedra. Li ve de gust recordar alguna cosa sobre el pare, però a l'armari de la memòria no hi troba res. Només la veu greu i aclaparadora de la mare, que li deia que no s'acostés mai al riu. En aquest moment, cobert per un tel de llum de lluna plena, el riu no sembla pas tan perillós i baixa poca aigua. La Clàudia pensa que si algú, d'una manera voluntària, decidís ofegar-s'hi, ho tindria difícil. Bé, això, hi ha una novel·la de Teresa Pàmies que es diu Memòria dels morts, que comença amb una seqüència que s'assembla molt a aquesta i que, de fet, això ho recupera el Sergi en un conte de l'últim llibre, que és un conte, per mi, dels... Bé, un conte esplèndid. Bé, no farem llistes de top tens, però aquest estaria molt amunt. Vull dir que havia decidit no parlar de la família, però el pare i la mare, d'alguna manera, jo en aquell moment no ho vaig veure, però ara, rellegint-ho, em sembla que realment ja hi eren. Vull dir que una mica... en aquests primers llibres, ja anaves trobant les escletxes per... no ho sé, això... Com sí, ho sí, és el que dèiem de lo implícit i lo explícit. Jo crec que és el canvi. Jo feia servir la meva vida de manera implícita i disfressada i maquillada i emmascarada a través de la imaginació, de la llibertat màxima, de que en cap moment el lector... podia tenir cap sospita de que jo fos una referència directa a la vida. Això era l'època implícita. Llavors, en el moment en què ja dic això, surto de l'armari, el que faig és utilitzar els mateixos elements però fer-los explícits, per entendre'ls. Recordo un conte que era sobre, que es diu 100% seda natural, que és el conte d'una família d'uns nois que el seu pare acaba de morir i li han de posar la corbata per el taüt. Sí, sí. I el conte, la primera versió, era un enginyer que el seu pare, que tenia una fàbrica de paraigües, estan a l'enterro, han de posar tot això. I de cop i volta vaig dir, tot aquest esforç que estàs fent
per distanciar-te de l'anècdota o de la història, que és la que jo vaig viure amb el meu pare quan li vam haver de vestir per l'taüt, quin sentit té donar tantes voltes i crear l'enginyer i tota la merda aquesta? I aleshores vaig passar a la primera persona i vaig explicar el que havia passat. Uh-huh. Que és que el meu germà i jo vam mirar inclús amb un somriure i vam dir, posarem la corbata vermella, no? I li vam posar una corbata collonuda, que a més després vaig saber que li havia regalat jo, però això en el moment no ho sabia, no ho recordava, vaja. I per tant, hi ha moments en què les decisions una mica pudoroses o puristes de no interferir en els relats, si l'esforç és molt artificial, acaba sent més deshonest que si vas de cara. Jo crec que és aquest moment en què si les coses les pots explicar de manera implícita, cap problema. Però cada vegada és més difícil, perquè cada vegada, si intentes transmetre també emocions, disfressar-les a través de personatges, no sempre és possible i sobretot no sempre és honest. I aleshores intentes tenir la teva mínima ètica, no? Que no vol dir que sigui millor o pitjor que la d'un altre, però és la teva. Hi ha una cosa que també m'ha sorprès rellegint, que és que no solament fas ús de l'experiència viscuda, o de l'experiència familiar, de l'experiència immediata, pels contes que elabores, sinó que de vegades sembla que ho facis servir, és a dir, que facis servir la ficció com a exorcisme o com a prevenció davant de coses que podrien passar. Vull dir, un primer cas que és una mica beneit, aquesta novel·la sentimental, que és la tercera novel·la del Sergi, és una novel·la absolutament esplèndida. M'ha passat una sola vegada a la vida. Algú que el tren, abans de baixar, se m'acosta i em diu, perdona, quin llibre estàs llegint perquè me'l compraré? Simplement perquè jo anava llegint i em feia un fart de riure i al cap de mitja hora em caien les llàgrimes. I em va passar això, realment. Aquesta novel·la la vaig llegir dues vegades seguides en bucle. Bé, en aquesta novel·la hi ha un moment que hi ha un personatge, que per això deia allò de les premonicions, aquesta novel·la el Sergi la va escriure just quan estava a punt de... O sigui, començava a buscar fills. Acabava d'establir-se una vida en parella. I és una novel·la que explica la història d'un senyor que li diu a la dona i a la filla que els té a casa, ara torno. I vaig a comprar tabac. Vaig a comprar tabac, sí. I no torna. Una de les coses que li toca fer en aquesta... les aventures que li passen, que són moltes... Aquí hi ha una cosa que també em sembla que està bé de dir, que és que la novel·la comença, aquest home se'n va, agafa l'avió i l'avió té un accident. I aquest home es mor d'una manera que no és definitiva, vull dir que torna a la vida perquè si no s'hauria acabat la novel·la a la pàgina 20. Però és la primera vegada que el narrador d'un conte o d'una narració de Sergi Pàmies es mor, però es mor moltes vegades. És a dir, que el Sergi s'ha mort moltes vegades. Ha escrit la seva mort durant molts, molts llibres. Això potser ho explicaràs. En qualsevol cas, on te volia anar és que una de les coses que ha de fer aquest bon home quan arriba al Brasil és construir-se una identitat falsa i, per tant, necessita papers. I s'inventa un nom i van a veure una persona que falsifica el passaport. El passaport, la documentació que necessiti. I diu, al costat de la pantalla de l'ordinador, aquesta persona era una noia, hi havia una fotografia retallada d'una revista d'un home gran ajegut en una chaise longue. Incapaç de reprimir la curiositat, l'Horacio, que és el personatge aquest, li va preguntar qui era. La noia va mirar la fotografia i va somriure. Se li van entrar una mica els ulls d'admiració abans de respondre. Domingo Malagón, o falsificador més grande de la història. Que això també és un... Sí, senyor, el Domingo. El Domingo Malagón és un històric falsificador de documentació que va treballar durant molts anys pel Partit Comunista i del que vaig tenir l'honor de tenir documentació falsa al meu nom, és a dir, no al meu nom, sinó un nom fals, i que la meva família va utilitzar sovint
igual que molts dels camarades d'aquella època. El Domingo Malagón era pintor, la Guerra Civil l'agafa, pintor artístic, la Guerra Civil l'agafa molt jove, viu totes les penalitats de l'exili, de Madrid era, i quan es troba a l'exili a França, utilitza els seus coneixements artístics i el seu talent com per començar a fer documents falsos. Primer, documents de menor importància, fins que comença a fer passaports, i llavors elabora la seva pasta de paper, era un autèntic virtuós. I jo recordo, de petit, a part d'haver-lo conegut, però ja el vaig conèixer quan jo ja tenia 12-13 anys, era un mite, era el gran mite. I la frase que dèiem per demostrar-te la importància era: el va voler fitxar la màfia marsellesa. No estem parlant d'un mindundi. I vaig tenir la sort, en una d'aquestes vacances soviètiques, de coincidir amb ell. Ja era un home gran i llavors lo típic, tenia moltes ganes d'explicar totes aquestes batalles als joves, i llavors, clar, és lo típic, estàs en un text absolutament de ficció, una novel·la que és mig ciència-ficció, i de cop i volta dius: ara veuràs, li fotré aquí el Domingo. I la gent es pensarà que és una invenció, no? Però no, és el Domingo, l'autèntic. El que passa que hi ha un... Després de Sentimental venen la gran novel·la sobre Barcelona i l'últim llibre de Sergi Pàmies, i immediatament després passa una cosa que és com un... Aquí sí que hi ha el pern gros. El canvi de l'etapa implícita a l'explícita. Què és això? Això és un article que va sortir al País Semanal el gener del 2003, que diu: la distància contada a mis hijos. Aquí dalt diu: relato. I és una explicació de l'experiència de l'exili, amb noms, cognoms i fotografies. I ho dic perquè també sortia el Domingo Malagón aquí. Sí. És la primera vegada, no, Sergi? Sí, és la vegada... Sí, això és... La primera vegada en un dominical del País, tu fas un relat... Jo el trencament el faig a través del periodisme, curiosament. És a dir, el que no m'havia atrevit a fer en els llibres, perquè, clar, el periodisme té a veure amb persones que et truquen i et demanen coses. Seria una manera de definir el que és el periodisme. I aleshores jo tenia la sort de col·laborar regularment amb el País, tenia molt bona relació amb el seu director, el País Semanal, que era l'Àlex Martínez Roig, i l'Àlex Martínez Roig va fer un número especial dedicat, no sé si era als 35 anys de l'exili republicà o als 40, no recordo, 2003, no sé quina data devia ser. La qüestió és que va fer un suplement especial històric molt maco, molt... I em va trucar i em va dir: mira, Sergi, he fet això, hem fet un suplement absolutament extraordinari, però m'ha quedat molt dramàtic, molt, molt, molt dramàtic. Diu: jo recordo que una nit en un bar em vas explicar les teves vacances soviètiques i que vam estar 2 hores rient, i que era una visió de l'exili completament pop i molt poc... convencional. Llavors a mi m'aniria molt bé que m'expliquessis això. Primera pausa, vaig dir: bueno, deixa-m'ho pensar. Hi haurien d'haver fotos. Llavors vaig dir: és el moment, o saltes o no ho faràs. Al mateix temps me'n vaig adonar que tenia ganes d'escriure-ho. I llavors vaig escriure això. I és la primera vegada que oficialment faig una explicació ja que no és ficció, però no és ficció, i a més està en un context tan seriós com un número especial. Llavors li vaig enviar, em va dir: és exactament el que volia, perquè jo tinc la particularitat, que és el que sempre he reivindicat, que en un context en què l'exili és una atrocitat per el 99% de la població, jo pertanyo a la categoria de privilegiats que ens ho vam passar de conya a l'exili, però fabulós, una cosa impensable, que millora la nostra vida en relació a la dels nostres contemporanis. Jo, quan comparava l'escola, la vida que m'explicaven que havien tingut amb la meva, pensava: tu ets un pobre desgraciat, encara que tinguis una casa, segona residència, cada que és, m'és igual. Tu no saps el que és les coses que jo he vist. I aleshores aquest relat, perquè per això es diu relat, perquè no acabava de ser ni una cosa ni l'altra, és el moment en què jo dic: bueno, si he pogut fer això,
I aleshores, a través del periodisme, hi han dues o tres cròniques posteriors, una que recordo que explico el casament dels meus pares. També jo vaig estar al casament dels meus pares. I aleshores començo com a deixar-me anar. I a partir d'aquell moment ja el problema del Bossé, que coincideix a quan el Bossé també supera. Jo sempre a rebuf. Això, Sergi, vol dir que els teus pares s'ho van vendre bé. Els meus pares sempre, jo no vaig tenir, o m'enganyaven, però sempre van ser absolutament entusiastes i no només s'ho van prendre bé, sinó que em sembla que el dia aquest la meva mare va comprar 10 països i els tenia allà i els repartia als germans. I sí, sí, la meva mare era molt entusiasta. Sí, sí. Bueno, ella no es podia queixar perquè no. Portava molts anys fent-ho. Ella portava molts anys fent el mateix sense demanar permís. Perdona, Jordi. No, digues. Bueno, no. Sobre la famosa etiqueta autoficció, que a mi és un concepte que m'ha preocupat i m'ha agradat donar-hi la volta i veure què és l'autoficció i què no és l'autoficció. He intentat fer una definició de l'autoficció que evidentment ha fracassat sempre, perquè la literatura, com que és lliure, doncs no admet que la defineixis, no? És com si com pretendre agafar aigua amb la mà, no? Sempre se t'escapa, no? Però a mi el que m'agrada molt d'alguns dels contes, d'alguns dels últims llibres d'en Sergi Pàmies, és que efectivament ja agafa matèria biogràfica o autobiogràfica o viscuda, però sense perdre mai el seu punt de partida, que hem dit que és el de la llibertat creativa. No? És a dir, que no, seria absurd dir que hi ha contes autobiogràfics, perquè no seria dir gaire res d'alguns contes. Però jo et volia, a veure si pots explicar una mica el conte de l'home de la gabardina. No? Perquè jo crec que és un conte on hi ha autoficció, o almenys a mi em sembla que seria una... La prova més brillant de què volem dir quan diem autoficció, no? I que més o menys és un conte on apareix la seva mare, no? Apareix Teresa Pàmies i apareix un personatge mític, no només en la seva família, sinó a molts llocs, que és Jorge Semprún, no? I que ens comença a explicar una història que no acabem de saber si és una realitat o una mena de somieig, sobre que en el fill de la Teresa Pàmies en realitat li hauria agradat pensar o creure que Teresa Pàmies estava enamorada de Jorge Semprún o que hi havia hagut alguna mena de relació entre ells dos. I que la gràcia d'aquest conte, que és fabulós, és que et fa dubtar. És a dir, com que surt la Teresa Pàmies, surt el Jorge Semprún, surt ell mateix, tot té l'aparença d'una història viscuda o autobiogràfica, però a mesura que vas llegint, no saps si t'està enredant o t'està prenent el pèl o està simplement jugant, com sempre fa, tant si és en matèria autobiogràfica o no, jugant a construir un conte, a construir un relat. No? I aquí és on jo crec que hi ha autoficció, que a vegades la gent es pensa que vol dir parlar d'un mateix, no? I ja està, no? Ara vinc i parlo de mi, no? No és això, perquè estem parlant d'una voluntat de fer un conte literari que s'aguanti per ell mateix, no? No sé si ens pots explicar, almenys jo tinc la curiositat que ens pots explicar una mica sobre aquest conte. Sí, bé, sobre això l'autoficció és una epidèmia, és a dir, no passarà. Jo vaig venir a aquest festival mateix fa 10 anys i no, ningú va parlar de l'autoficció mai, en cap moment. Però jo entenc que ara és una època d'autoficció i és el que toca, perquè les modes també estableixen que les etiquetes circulin o no circulin. Per tant, ni aleshores ni ara tinc la percepció d'haver volgut formar part d'una militància sobre aquesta etiqueta. No? Jo crec que la literatura en el 90%, de manera explícita o implícita, sempre parla d'un mateix, Cervantes o Daniel Defoe, és igual. Tot és Platero i jo, és autoficció. I tota la literatura seria autoficció si acceptem els límits d'aquesta etiqueta. Llavors, el tema de la gabardina.
Aquesta és una història que surt al llibre L'art de portar gabardina, que és un conte que es diu No sóc ningú per donar-te consells, i que comença amb una frase que em sembla que diu: en el moment més tempestuós de la meva adolescència vaig fantasiejar amb la possibilitat de ser fill de Jorge Semprún. Llavors, això és tal qual. Què passa? Que no tothom ho té, això. I aleshores, fins que tu no t'adones que hi ha coses... Jo no tinc una vida molt interessant. És a dir, no, no, quan m'aixeco al matí, més o menys sé el que passarà fins a, al cap d'una setmana. Està tot bastant, bastant previst, no... Però de tant en tant dic, ostres, i allò que passava a la teva família, allò no ho té ningú, saps? I, per entendre'ns, és una cosa que, efectivament, quan jo tenia 17 anys, vaig pensar això, però, evidentment, no vaig dir-ho a ningú, ni vaig tenir cap... Era porqueria, era brossa mental, saps? Aquestes coses que imagines, però que dius, no les puc dir en veu alta. A més, jo no he anat mai a teràpia, amb la qual tot això no he pogut tampoc treure-ho. Però, en canvi, és un material extraordinàriament literari. Llavors, jo tenia aquesta cosa sempre present. La meva mare era molt amiga del Jorge Semprún. Es coneixien, s'estimaven, s'admiraven. Tots els anys de la meva adolescència hi havia aquesta presència. Llavors, la història, tal qual... no és inventada ni t'estic prenent el pèl, és que l'última persona que va estar amb el Jorge Semprún quan el van fer fora del Partit Comunista, en un famós congrés a Txecoslovàquia, va ser el meu pare, que li van encarregar, vés a l'habitació del Semprún i convèncer-lo perquè no se'n vagi pels camins aquests de la llibertat, que sigui estrictament orgànic. Mon pare podia ser molt pesat. Jo m'imagino tota la nit del pobre Semprún escoltant la tabarra del meu pare i això el va marcar, jo crec, encara més que l'expulsió del partit. La llegenda, i no la llegenda, sinó tota... Llavors, Semprún guanya un premi Planeta, un llibre que es diu Memòries de Federico Sánchez. Autobiografia. Sí, autobiografia de Federico Sánchez, en el que... durant dues pàgines dedica a insultar el meu pare, però amb una violència i una brutalitat extraordinària. La meva mare i jo llegim el llibre en aquell moment en què surt, i l'alegria que em va donar a mi el Semprún ficant-se amb el meu pare, que jo volia matar perquè tenia 17 anys i venia d'una època de mitificació, va ser immensa. De manera que jo era Tim Semprún. De manera que amb aquesta rebel·lia barata, radical, d'adolescent repel·lent, el que jo feia era resoldre els problemes propis de l'adolescència. Però, clar, els protagonistes d'aquest triangle eren els que eren, però, bueno, és el que jo tenia. I aleshores, tot el que converteix en literari és haver juntat, d'una banda, la descripció de tot aquest període, amb els anys en què jo em vaig dedicar a estar molt amb el meu pare i a cuidar-lo, i vam anar a comprar una gabardina. De manera, quan ja estava amb cadira de rodes, i d'alguna manera vaig pensar, per què no escrius un conte en què redimeixis aquell gilipolles de 17 anys i el converteixis en una persona adulta capaç d'adonar-se que un té el pare que té i que no forçosament... sempre un és tan bo. I l'element clau que fa que una cosa sigui literària o no és la gabardina. Sí. Perquè fins que no em vaig adonar de que la gabardina era un element que immediatament podia enganxar el lector, podia enganxar-me a mi, hi havia tota la mística de la gabardina, tots els homes que li agradaven a la meva mare portaven gabardina. Jo creia. Després, els meus germans, amb bon criteri, m'han dit: tothom portava gabardina. M'han ensenyat fotos de Hitler, de Stalin, amb gabardina. Ets un imbècil, no són els que li agradaven a la teva mare. És tothom anava amb gabardina. Però els escriptors tenim aquesta tendència a fer-nos anar a la història com ens convé. I és aquesta és la història. És a dir, són elements ordenats de manera literària per una ment una mica pertorbada, que recorda un episodi inconfessable. És que jo no ho havia dit mai a ningú. I la primera vegada que ho dic per escrit. És una mica insensat. Però, en canvi, per què ho dic? Primer perquè Semprún, que a més, Semprún tenia raó en aquest conflicte.
És a dir, que també hi ha una lectura política. Sí. Però, en canvi, jo reivindico una mica la imperfecció del meu pare pesat i orgànic que va fer el que creia que havia de fer. I en un context en què ja descric la decrepitud, la bellesa, les relacions que es tenen, la manera com els pares i els fills es comuniquen amb aquests silencis estranys i ironies, per no dir les coses de cara, doncs tot això és el que va sortint en el conte. Però hi ha molt poca invenció. Jo crec que la part literària està en la gabardina. És a dir, és trobar una solució. Una solució que fa que d'una cosa molt particular passi a ser universal. I necessites una mica el que he fet en aquest últim llibre amb la guitarra. Ja, i tant. La guitarra és un pretext fàcil d'entendre i molt, molt, molt satisfactori quan ho escrius, d'anar jugant, no ets ben bé tu, però a través de la gabardina vas explicant coses. Llavors surt la gabardina, que em vaig comprar jo, quan el Jordi i jo anàvem amb gabardina i es pensaven que eren policies. Sí. Hi ha coses. De fet, això del que deies ara de la gabardina i la guitarra, abans, hi havia, en el llibre anterior, ja el conte del nínxol feia una mica aquesta funció. La làpida. Sí. La làpida, sí. També tot real. Clar. La làpida, ho explico, el meu pare havia explicat en unes seves memòries que el seu germà va morir el segon dia de la guerra, que era l'heroi de la família, i és un drama familiar que ja forma part de la història, i que el meu pare l'havia... Llavors jo recupero aquesta història de la manera següent. Jo, quan el meu pare mor, anem al nínxol, on hi ha enterrat el seu germà, i descobrim que hi ha una làpida... d'aquestes que es posava provisional, que diu aquí Antonio López Raimundo, muerto el dia tal, 36, el 19 de juliol. I aleshores el tio del cementiri, com que hem de posar la bona, la làpida bona, se va cap a un container a llançar-la. I jo li dic, oh, alto. I com que tinc el cotxe allà, li dic, no, la guardarem. I durant 7 mesos vaig amb la làpida sense saber què em faré. Anava al Capravo, posava les bosses que no toquessin tal. Fins i tot vaig desenvolupar una manera de conduir. Quan passàvem per les... Sempre feia com a poc perquè no es troqués la làpida. I jo anava pensant, aquesta làpida... Però clar, vaig tenir 9 mesos per alimentar el mite, no?, de la làpida. I llavors, a partir d'explicar aquesta cosa de la làpida al cotxe, tot això... sí, ja sé, hi ha una cosa important, hi ha un detonant. Com sempre hi ha un detonant. En aquest període en què tenia la làpida a darrere, un dia vaig a fer una conferència amb una escola, amb un institut de Manresa que estava amb aquests barracons. Un dia que plovia bots i barrals. Era un dia realment sòrdid. I entro en una classe que hi havia 40 tios de 13 anys o 14 amb una de les hormones. Saps que podies notar com anava tot a petar? I miro la profe i dic, ara hem de començar a parlar. I llavors el mal rotllo era total, total i absolut. Fins que la professora diu, bueno, sortim un moment i expliquem-li al Sergi com tenim el pati. És que està plovent. I bueno, va deixar de ploure una mica. I jo els hi dic, bueno, i no em tocau gaire els collons perquè agafo el cotxe que me'n vaig, que hi porto una làpida. I de cop i volta veig els 40 nanos, obren els ulls, callen un silenci religiós i un, el més valent, diu, això no serà veritat. I jo dic, vols veure-la? I aleshores sortim 40 tios sota la pluja, obro el capó, pensant que hi hagi la làpida. Sí. Perquè... I veuen la làpida, els explico la història, un silenci, una cosa, escolta, per aclamació. Llavors, tornant de Manresa d'aquesta experiència difícil, anava pensant això, ho has d'explicar. En el conte no hi surten els nois de Manresa, però van ser decisius, perquè llavors vaig dir, recupera, que això és un altre privilegi que he tingut. Jo he recuperat, faig remakes, o sigui, coses que havien escrit els meus pares, faig com el Spielberg, torno a fer West Side Story, saps? O sigui, agafo històries de la família i les torno a escriure, perquè ja havien estat escrites, no? Això és un privilegi, però ve d'aquí. Sempre hi ha algun element. En aquest cas, tot això de la làpida és tal qual, però clar, jo ho visc d'una manera que sempre té un punt
una mica... Si la gent que ho viu igual que jo al costat, no ho viu igual. Em miren com dient, ara què? Faràs un conte, no? Bueno, en realitat, des d'un cert... A l'instint ja hi ha un dels personatges, o sigui, molt al començament, que és la dona que porta el guarda-roba de la discoteca, que és la que està casada amb el caçador, que és el que ha creat la apagada general disparant contra la torre d'alta tensió, és igual. Que aquesta dona es passa tota la novel·la llegint una novel·la. I, per tant, la figura del lector... I té una relació amb la novel·la que a mi em recorda molt Machado de Assis. Vull dir que els personatges tenen vida pròpia fora de la novel·la, en certa manera. És igual, és una manera molt maca de comunicar les experiències de lector. Vull dir que això ja és molt des del començament. Però al final, vaja, al final, en els últims 6 llibres... la presència d'un escriptor, és a dir, que l'acte de l'escriptura, la lectura també, però una mica tots dos, també el ficcionalitzes, l'incorpores a la ficció. Hi ha molts contes, bueno, sí, n'hi ha molts, que comencen dient, ara escriure un conte sobre no sé què, i això en realitat també forma part del mateix àmbit, per dir-ho així, de l'autoficció, em sembla. Però on volia anar abans, perdó, és... amb allò que et deia de les premonicions, perquè si menges una llimona sense fer ganyotes, hi ha un conte que es diu El desenllaç, en què es moren els teus pares, però encara eren vius. I la bicicleta estàtica, hi ha un conte que es diu Anar a dormir d'hora, en què expliques un divorci, però és abans de separar-te. Sí, jo preparava el terreny. Això, en el cas de la meva exdona, en broma, sempre... li dic, no serà perquè no et vaig avisar. Hi ha 3 llibres en els que, de manera evident, ja només falta que posi el telèfon i l'adreça. Però jo insistia, a veure si s'entenia que la cosa anava decaient. Però sí que és veritat que la superstició de l'exorcisme, per exemple, amb els pares i inclús amb els fills, hi ha algun conte que és la mort dels fills. No? Sí. Jo pensava... si et passa això, no, deixaràs d'escriure. Sempre ho pensava. Et moriran els pares, deixaràs d'escriure. Si se't moren els fills, deixaràs d'escriure. Per tant, què has de fer? Escriure-ho ara, que estan vius, però fer-ho amb una certa honestedat respecte a la història, a les teves pors. I tens la força i l'energia de fer-ho, encara que sigui des d'un punt de vista dramàtic, perquè estan vius. Però... és una manera, inclús quan em moro jo, també és una forma de dir, bueno, anem a guanyar temps, em moro aquí, a veure si amb això ja coela, no? Però les maneres de morir-te no, però els processos... Ah, sí, sí, clar. Quan et mors a sentimental, transporten per unes cintes, amb una mena d'aeroport gegantí, quan et mors el penúltim llibre, o no l'últim, no? Que tens la imatge aquella del rellotge de sorra, quan et passegen pel pati... això és el penúltim. Això és la guardina, sí. Vull dir que tens una imaginació considerable. Bueno, jo ho vaig anar fent diferent. Sí, clar. Ah, imagina que posés la mateixa... No, però sí que és veritat que això que dèiem de les pors, o sigui, les pors és un dels grans proveïdors dels contes que jo he escrit. Perquè és una de les raons per les que escric, per vèncer aquesta por a viure, en el fons. I moltes vegades i crees una situació... Mira, posaré un exemple recent. Setmana passada vaig anar a Saragossa a presentar el llibre en castellà. I vaig arribar a l'hotel impersonal, tal, i poso a l'habitació, hi havia una televisió i hi havia 2 quadres. I els 2 quadres eren iguals. Llavors, vaig pensar, tu tranquil, t'estan provocant, tu fes com si no. Em dutxo, tal, canvio, me'n vaig cap a la llibreria a fer-la, i tota l'estona va pensant, els putos quadres iguals, per què són iguals aquells quadres? Arribo a l'hotel a la nit, vaig estar-me 3/4 d'hora minuciosament mirant. A més, la mala il·luminació dels hotels que fa que no acabis de veure exactament. Buscant la firma, la signatura, preguntant-me si no és normal.
després pensava, bueno, estic posant en dubte una simetria que potser ja es dona en el món de l'hotel. Però de seguida vaig veure, ja hi som. Que de vegades són coses que et passen, menors, absolutament menors, i jo ara estic contenint-me, però jo sé que allò de Saragossa sortirà. Segur, segur. Llavors, clar, això és literatura del jo, és exorcisme, no sé el que és, però que acabarà malament, ja t'ho dic. A més, Saragossa, el meu pare, no? Aquí sí, sí. Ja veig que... No sé, si, Jordi, si volies reflexionar una mica sobre un aspecte que tu coneixes molt i molt bé i que crec que els lectors d'en Sergi Pàmies també tots ens n'adonem, no? Que és sobre la qualitat de la llengua literària. Sobre aquesta manera d'escriure d'en Sergi Pàmies, ara ja prescindint de si explícit o implícit, però que té sempre aquest... aquesta capacitat de síntesi, no? De dir amb poques paraules... tu abans has dit, Sergi, que buscaves comunicar emocions en certa manera, també commoure el lector, no? I per tant, això és el resultat d'una tria de paraules i d'una sèrie d'estratègies narratives i també d'un esperit lúdic, no? Del qual ja hem vist avui el millor exemple, no? Però no sé si t'atreviries a dir en la narrativa de catalana de finals del segle XX, principis del segle XXI, el cantó d'en Quim Monzó i d'altres narradors, ostres, la veu d'en Sergi Pàmies és molt clara i és molt identificable, no? Sí, no és la mateixa veu la del començament que la del final. De fet, hi ha un procés, em sembla, de depuració. De depuració no pas de fer-se més noble o més no sé què, sinó simplement de treure... Sí. Hi ha més ornament en la prosa del començament que en la... Més adjectius o més adverbis, fins i tot. I, de fet, això el Sergi mateix ho explicita en algun cas. Però em sembla que la gran virtut de la... De la llengua d'en Sergi Pàmies, que és la virtut grossa que tenen la majoria de grans escriptors en el seu ús de la llengua, és aquest aspecte, aquesta aparença que aconsegueixen donar de simplicitat, que de fet és enganyós, sí. Perquè de vegades és molt complex i el Sergi juga molt, de vegades, a fer construcció, no la construcció sintàctica mateixa, però sí la lògica del raonament té un punt de complexitat. Però en la manera d'expressar-lo, amb les paraules que fa servir, amb l'ordre de la frase, que no és mai complicat, aconsegueix que et capti de seguida, que no et faci, o per dir-ho al revés, que mai et faci en fora perquè t'obligui a anar al diccionari o... Que això no vol dir que no t'obligui a anar al diccionari, sí que ho fa, i a més em sembla que ho fa expressament. És a dir, que moltes vegades, d'en tant en tant, et surt allà al mig un engalabernava, que dius, i ara per què cony ha dit engalabernava? Però perquè en tenia ganes, perquè li ha sortit d'on te sigui, de posar aquí aquesta paraula. Però això sempre apareix en... Bé, que no és que si en un mateix passatge hi hagués una frase construïda en què tant el subjecte com el verb com l'objecte fossin paraules complicades, diguem, el lector se sentiria perdut. En canvi, això no ho fa mai. És a dir, que quan juga, juga. De fet, hi ha una cosa que lliga amb això, que és, ara no ho recordaré amb precisió, però hi ha algun conte d'infecció, em sembla, que quan jo el vaig llegir en original... I descrivies una escena i et vaig dir una cosa... Aquesta escena no acabo de... Dos personatges, em sembla, dos personatges que estaven cardant, no acabo de veure... Tal com descrius els gestos, em sembla que és una situació impossible. I em vas dir, justa. És que està fet expressament, és impossible. Vull dir que... Bueno, potser ho he somiat, això, no ho recordo. Però la claredat sempre és més aparent que real, em sembla. I això té un mèrit, em sembla, enorme.
Té un mèrit enorme, sobretot perquè el Sergi ha sabut... És a dir, el que va representar la gran esbandida que va fer en Quim Monzó en la llengua catalana, va ser una certa reivindicació d'un esquema del català central i molt barceloní, però depurat d'incrustacions innecessàries. Per l'altre cantó, és l'operació exactament oposada a la que va fer poc temps després el Jesús Moncada amb la seva opció de llengua literària. L'esquema, diguem, Quim Monzó és el que va prevaldre en la narrativa posterior, i per sort, Això, en realitat, dit així, és una mica fal·laciós, perquè em sembla que l'origen que hauríem de detectar és el cas de Mercè Rodoreda, que és el que realment aconsegueix un català depurat que funcioni per la ficció, que els personatges deixen d'adreçar-se dempeus i comencen a aixecar-se, que és el que fem tots. Però va costar molt, això, d'aconseguir, i ho va aconseguir la Rodoreda. Al mateix temps que el Monzó feia això, potser una mica més tard, en la llengua de la poesia, que és una altra mena de llengua, feia una operació semblant, però molt diferent de la del Monzó, l'Enric Casasses, que també va netejar el català, vull dir que ens va canviar la llengua dels que van venir després. I això, ara he pensat en el Casasses, perquè l'Enric Casasses, jo el vaig descobrir perquè el Sergi, un dia començant els anys 90, em va dir, escolta, m'ha sortit un llibre boníssim, que és La cosa aquella, d'Empúries, el primer llibre de l'Enric en circuit comercial, diguem. I va ser el Sergi, que per tant vol dir que ell és també l'actor de poesia. Però on anava? Que la llengua d'en Sergi, sent com és una llengua molt, molt, molt neta, no és una llengua que puguem assenyalar, com sí que és una mica més el cas de la llengua d'en Quim Monzó, com una llengua de barceloní. Em sembla que el Sergi té un avantatge, que és que el seu català, en certa manera, és un català adquirit. I és un català, em sembla, que ben adquirit. És a dir, que no és una llengua que ell fos la primera llengua que va sentir en la seva infantesa, sinó que la va aprendre, diguem, a partir dels 10 o 11 anys. Val, no sé si... ara fa una hora que estem parlant i conversant, i no sé si us sembla bé que obrim un torn de preguntes, evidentment, per qualsevol persona que vulgui aprofitar per... Que no us veiem gaire, perquè hi ha molt de llum. Allà hi ha un... No sé com... Tenen micròfon? Ah, sí. Ah, sí. Puc preguntar? Sí, sí, sí. Sergi, no has pensat mai en fer un llibre de com hagués canviat la teva història i la història de Catalunya, de França, de Portugal, si en vés de revertir la situació hagués sigut els anys 101 que haguessin dit en el teu pare esto se acabó y ahí os quedáis y nosotros tomamos el mando? Mira, te la cedeixo. La llegiré encantat. Però no hi he pensat, no. No, ja et dic, intento utilitzar... quan trobo una perla biogràfica, m'estalvio l'esforç d'imaginar, no, i de la inventiva. Però no hi he pensat. Contestant, no hi he pensat. Entenc el sentit també irònic de la pregunta. Hi ha un moment que dius que ta mare sempre deia... escriure va molt bé perquè serveix per aprofitar coses que has viscut. Eh? Sí, no, pitjor encara, quan jo tenia les poques vegades que se'm va acudir acostar-me a la meva mare per explicar-li un problema, ja de gran, recordo que em deia, això t'anirà molt bé, Sergi, pel que estàs escrivint. Jo pensava, quina merda de consell és aquest. I després m'he trobat amb que quan els meus fills m'han explicat algun problema és el primer que he pensat. Això anirà molt bé perquè llavors quan hagis de fer una pel·lícula... Vull dir que aquesta cosa que ha dit la meva mare és el súmum d'això, no? De tota la vida agitada i
tumultuosa i dura i dramàtica, molts caps que ha tingut, doncs sempre ho va convertir en literatura, no? I ella tenia aquesta reacció que era, he de dir, frustrant, però molt real. Algú s'anima... Sí, allà. Gràcies. Què volia dir? Et penedeixes d'alguna cosa que hagis escrit? I fins avui no, però no he de dir... O sigui, sé que és una cosa fàcil de... Sí, segur que sí. Sí? La resposta seria segur que sí, però procuro no pensar-hi. És a dir, em sembla un exercici de flagel·lació. Si anem a imaginar que diries no, és que aquesta novel·la no l'hagués hagut d'escriure. Hòstia, quina putada, no? L'has escrit. Vull dir que no, però això té a veure amb el caràcter, eh? no amb la qualitat de lo que he escrit. Si en general sóc poc de mirar enrere, tant... Mira, l'altre dia llegia una cosa d'una que em va fer pensar, del Jerome Orsini, que és un escriptor cors, em sembla, que explicava que hi ha dos tipus d'autors. Jo crec que era una simplificació, no? Però que és que els quan van en tren, els que van en sentit de la marxa i els que van... Saps? I deia que els que van en contra de la marxa, o sigui, que seuen com a l'AVE, no? Quan et toca anar en contra, que molta gent fa... O que hi ha gent que diu que es mareja, no? Deia que eren prustians, no? Aquesta cosa del prust, és a dir, vas endavant però al mateix temps estàs tota l'estona mirant enrere. No? I vaig pensar, hòstia, està ben vist això. I no sé si és veritat, però m'agrada. I jo crec que amb el penedir-se del que has escrit gairebé és postureig. És com vols que et facin cas, no? Lamentar-se retrospectivament. No haver-ho fet, saps? Però la utilitat que té el penedir-se d'una cosa, sí que el que és molt important, crec jo, és que si hi ha coses que tens la percepció de que no ho has fet com tu volies o com tu creies i que no ho tornaries a fer, no tornar-ho a fer. És a dir, el que sí que és veritat és que coses que no has tingut tan clares o que has dubtat o que inclús no t'han agradat al final o que ha passat el temps, dius, el que és important és que et serveixi per no tornar per aquest camí, no? Això sí que m'ha passat alguna vegada, que dic, bueno, això em recorda allò, més val que no ens hi fiquem, no? Però mai d'una manera transcendent, saps? Per si de cas, procuro no mirar gaire enrere, no fos cas que descobrís que la meitat de lo que he escrit no ho hauria d'haver escrit. Doncs abans has dit que en el periodisme potser t'havia permès en alguns moments, no? Doncs mira, obrir una mica aquest meló, no? O agafar una mica de distància. Però que jo sàpiga, fa molts anys que fas periodisme i has fet periodisme a la ràdio, a la tele, però molt de periodisme escrit. La idea d'un recull d'articles semblaria el més anti-Sergi Pàmies que hi ha? O... Ara per acumulació. Ara hi ha massa articles. De manera que ho hauria de fer algú... Es podria fer. Jo sempre he defugit, perquè alguna vegada que volíem fer-ho, per exemple, deien els de futbol, no? Uh-huh. Però clar, jo pensava els de futbol, fos si fa 35 anys que faig el mateix article. és l'article sobre el partit del Barça del diumenge. Això mateix. Llavors, en el cas del Barça, el que vaig fer és un assaig, que és el Confessions, que a més és un encàrrec, i en el cas de Cruyff el que vaig fer és d'editor. És a dir, jo em vaig limitar a fer una introducció i acompanyar el Cruyff en la redacció. Cruyff no tenia temps per fer llibres, però en una de les seves màximes genialitats em va dir «però como cada dia?». I vaig pensar, està ben vist. De manera que el vaig acompanyar uns quants dies dinant amb unes gravadores i anava enregistrant, se senten el soroll dels plats, com mastega, i vaig poder fer aquest llibre, no?, que era molt concret sobre la seva filosofia del futbol. Però no he... Primer hi havia un cert pudor
de dir, hòstia, no crec que els meus articles aguantin tant. La missió d'un article és aguantar 24 hores. Llavors, jo sóc molt lector de recopilacions d'articles, m'agraden molt. Els hi tinc una certa devoció o respecte i no m'hi veia de la mateixa família. És evident que a aquestes altures l'autoestima la tinc baixa, però no tant per no pensar que podria sortir un llibre dels 4.500 articles que he escrit. Però no, sempre ho he anat o deixant o pensant que era una mala idea. I també és veritat que molt del periodisme escrit que jo he fet és molt circumstancial. Partits de futbol, programes de tele, manifestacions. Llavors, per exemple, a l'època del procés em van demanar que refés un recull de tots els meus articles sobre les cròniques de les manifestacions i els meus articles d'opinió sobre el procés. Però vaig pensar, quina dimensió té això? Quin tipus d'escriptor presenta? No? Jo no tinc una voluntat sermonejadora o tal. Jo escric el dia aquell que escric el que escric i el lector ho llegeix i ho critica o no ho critica en funció del moment. Estàs en un context quan escrius en un diari que hi ha més gent. Conclusió, no he tingut propostes per fer-ho, però sempre m'he escaquejat, sempre he sospitat. A vegades et diuen, ah, vens a una festa, i hòstia, no, ja vindré, ja t'envio un missatge. I amb els llibres d'articles, no, t'he de dir que si trobés una fórmula, algú que per exemple, clar, a lo tonto, a vegades et trobes una carpeta amb un article de fot no sé quants anys, que a més si està en una carpeta vol dir que ja vaig pensar que podia passar el temps i dius, hòstia, doncs està bé aquest. És a dir, no ho descarto, però si algú de la sala té els pròxims 2 anys lliures... A mi em fa l'efecte que una de les virtuts que jo més aprecio en l'escriptura... Em sembla que en Sergi és un escriptor enormement conscient de què és el que fa. Això també vol dir que no li preocupa relativament poc l'etiqueta que posis en el que fa. Vull dir que una cosa, el que és ficció o no és ficció, hi ha un moment, per exemple, que diu, hi ha un conte que... tot un llibre en què explica històries, algunes que ja les ha explicat altres vegades, amb noms reals i després canvia els noms. I un personatge que es deia Sílvia, en un llibre es diu Anna tota l'estona. Doncs a l'últim llibre hi ha un moment que diu l'Anna i es posa entre guions. Canviar-li el nom m'ajuda a creure que el que faig és ficció. Però ho deixa caure així i ja està. Vull dir que la consciència dels límits aquests entre el que és ficció, autoficció, el relat, no se'n fa un problema. Però en canvi fa una distinció, em sembla, molt, molt neta entre el que és el periodisme i la literatura. O sigui, el seu periodisme i la seva literatura. No vull dir que hi hagi una idea de fer un dictamen al darrere. En aquest últim llibre, això em sembla que es veu molt clar en el cas del Manolo, de la crònica sobre el Vázquez Montalbán. Hi ha tot un conte que explica una anada a Montreal, al Quebec, amb el Manuel Vázquez Montalbán, al mateix avió, per anar al mateix congrés. Que ell mateix, en el llibre també ho explica, això. Que, de fet, allò podria ser una crònica periodística. De fet, n'hi ha uns quants de textos que podrien ser cròniques, i ja n'hi ha. Però no és mai un article, un capítol, un conte, que quan l'estàs llegint pensis això ho podria haver llegit en un diari. Uh-huh. No, forma part d'un llibre. És clarament pensat com a literatura. Que potser simplement això, tal com dius tu en aquest cas, vol dir que has hagut de deixar passar no sé quants anys per poder fer la crònica, sense que sigui una crònica periodística, que és l'endemà explico el que va passar ahir, sinó que és al cap dels anys explico una cosa que és el que ha passat a ser memòria. Però aquesta distinció entre el... Bé, que a mi se'm faria estrany, és a dir, quan va fer les confessions d'un col·le defectuós, que és un llibre d'encàrrec, és un llibre que podia haver fet aprofitant articles de colorisme, que vaja, té un fotimer. I en canvi és un llibre construït de nou com a llibre per ser llegit.
Vull dir que el Sergi no recicla. De vegades penso que em sap greu, eh? Vull dir que l'article aquest que us he ensenyat abans del País Setmanal, que ja diu que era un relato quan el va publicar, per tant, si l'haguéssim llegit en algun llibre, a mi no em passaria res, eh? Estaria molt content. Les fotos, sí. Sí. Això. Però vaja, que em sembla això, eh? Que ho sap destriar molt bé, el que és el... I això em sembla, perdó, que és consciència d'escriptura, em sembla. Vull dir que el Sergi no li sentirem dir mai, vaja, jo no li he sentit dir mai una paraula allò grandiloquent sobre l'art de fer no sé què. No veig el Sergi escrivint l'art de la ficció, però té claríssim quin és el seu art de la ficció. Doncs moltíssimes gràcies, Sergi Pàmies. Gràcies a tots per l'atenció i el carinyo.